La fam, la pobresa, la manca d'oportunitats, la precarietat, la injustícia, tenen rostre. Són els rostres de la desigualtat, davant dels quals no podem restar indiferents. Persones a qui no podem ni hem de condemnar a l'oblit. Hem de continuar lluitant. Hem d'actuar i denunciar les estructures i els mecanismes injustos que generen aquestes desigualtats. Hem de canviar l'actual model econòmic que porta un mal repartiment dels recursos. Combatre l'especulació, la precarietat laboral, la manca de polítiques públiques. Cal enfrontar-se amb fermesa a les estructures i els estils de vida que fan perpetuar la pobresa i la fam. Perquè la desigualtat és el major desafiament del nostre món i una gran amenaça per a la humanitat. Combatre la desigualtat és a les nostres mans. És possible actuar i fer-ho sense deixar ningú enrere. El nostre compromís amb l'Agenda 2030 i els Objectius de Desenvolupament Sostenible de les Nacions Unides és ben clar. Sense comptar amb els col·lectius més vulnerables, migrants i refugiats, pobles indígenes, persones amb discapacitat, la infantesa, les dones, els joves, no serà mai possible compensar els desequilibris i lluitar de veritat per la dignitat, per un món més just i sense fam. Manos Unidas nació hace 63 años del compromiso de unas mujeres de Acción Católica que, incapaces de permanecer indiferentes ante las cifras del hambre, decidieron enfrentar el problema y pusieron manos a la obra en combatir la que todavía hoy es una de las mayores lacras que afecta a la humanidad. El hambre que combate Manos Unidas es también hambre de justicia, de igualdad, de oportunidades, de futuro, de desarrollo. Es, en definitiva, hambre de dignidad. Por eso te invito a actuar y a colaborar con Manos Unidas. Muchas gracias. La nostra indiferència els condemna a l'oblit. Actua. Col·labora amb Mans Unides.